Hola, sóc Ramir de Porrata Dòria, sóc empresari, enginyer, doctor enginyer en telecomunicació, fundador de l'empresa Keon Technologies, una empresa molt tecnològica, molt innovadora i molt exportadora. I m'agradaria explicar-vos doncs, la nostra relació amb la Pompeu Fabra, sobretot amb el que és els becaris. Nosaltres agafem moltíssims becaris provinent de Telecos, de la Universitat Pompeu Fabra. Aquests becaris els agafem primer en pràctiques, però a molts d'ells després ja els oferim contracte i es queden a l'empresa. I el motiu pel qual agafem aquests estudiants en pràctiques de la Pompeu Fabra, de Telecos de la Pompeu Fabra, és precisament perquè venen molt preparats, són nanos, nois i noies doncs amb molta empenta, amb una capacitat d'aprenentatge molt gran, aprenen molt ràpidament, de seguida són productius, els podem enviar a països a l'estranger i ens representen molt bé, fan una feina formidable, els nostres clients a més estan molt contents.